Ei, molt bones a tots, benvinguts al Pelotazos Challenge, que l'ha fet el Nil i llavors pues, m'he engrescat i l'he volgut fer, aviam si el puc superar, que crec que havia fet 31 boles, no a la boca? Hòstia, que malament ha sortit, que malament sona això, no? Bueno, és igual. Pelotazos Challenge, aquesta he anat a comprar-lo avui mateix, avui fins al vídeo, doncs avui el faré d'això. Hòstia, que raro. Hi ha patates dins la meva bossa d'aire, m'han estafat. Pelotazos. Hòstia, espera, que no s'enfoca bé això. Hola, pelotazos. Vale, pues peloteo. Doncs bueno, he fallat, no sé quantes he fet, crec que he fet 20 o 21, ara no me'n recordo. No he superat el rècord, de moment guanyes tu, Nil, tot i que no és l'últim repte que faré, ja veuràs. I, bueno, clar, és que ara amb els pelotazos me'ls menjaré. Però no hi havia tazo! Bueno, pues ja està, ara toca berenar. I després edito el vídeo i te'l penjo als teus morros. Hala, adeu-siau, nois, i ens veiem al pròxim vídeo. Hòstia, ara em quedarà la càmera pringosa. Bueno, és igual. Yeah. Nil, ets un boca grossa!